Uz da explicare una istoria sobre la crua realitat. La istoria da una dona que ho va perdre. Va perdre la seva família per una bomba que caigué. Ella va sobreviure, però per dins ja no hi és. Varen ser plens descalces sobre les pedres, ja no li poden fer més mal. La van segrestar. Say.